molt bé perquè hem tornat a jugar a futbol. Quan estaves a casa era molt avorrit perquè no podies sortir i ja està. A mi m'ha agradat vindre aquí a fer un campus de futbol i està molt bé. Molt bé, m'agrada un muntó i em diverteixo. Fa temps que no teníem una activitat, oi? Després de la quarantena i tot això. Sí, estàvem a casa jugant a tots. Vindre aquí? Jugar a futbol. Jugar a futbol, fer faltes i tot. A mi, pues, fer penaltis i xutar la porteria. A mi, les faltes de nivells. Que poses uns 5 conos i quan marques vas avançant. Vale, Inde, el jugador de Bon Nois. ¿Sabeu que l'Inter és el campió de la Lliga Andorra? Sí. I què us sembla? Molt bé, que juguem bastant bé al futbol. A mi també. Enhorabona per l'Inter. T'agradaria continuar a l'Inter? Sí. Per què? Perquè m'agrada molt.